El que farem és una conversa primer amb el Lluís i després amb la Carlota. Llavors, com no vull que se m'oblidi dir-vos que quan acabem, tots dos signaran llibres. A la caseta 39, em sembla? 49. 49, i tu saps on? Crec que la 13, la de la Laie. Crec. La Laie és aquí. Una mica la situació en què es troba l'amor, que comença a ser qüestionat també, no? Podem dir que el capitalisme ja ha conquerit i ha deglutit tot el que té a veure amb el sexe, no? I qualsevol dia anirà per l'amor, que és de les poques coses que realment ens queden, no? Llavors, fer un llibre que parla d'amor, donar valor a la qüestió de l'amor avui dia sí que em sembla un revulsiu, no? Perquè és molt diversa, perquè és Això molt viva. és absolutament viscut, és a dir, jo és que aquest llibre està escrit ja dic, un era la Pica al Canigó, però molt està escrit en boscos, no? Me'n vaig al bosc a escriure llibres, no? Però justament això és el que hem de demanar a un escriptor o escriptora, explica'ns coses, que siguin riques, que ens estimulin, que ens facin viure, no ens expliquis rotllos per dormir-ne. Per mi és una història de retrobar-se amb un mateix, no? Me'n vaig aquí i em torno a trobar qui soc. Per mi és això. Pues això és moltes altres coses, també a vegades dic que és una història de naufragis i supervivència, no? Que no deixa de ser una mica el mateix, no? Sí, és una redescoberta d'un mateix, no? Quan tu portes una vida i la teva vida de cop canvia per una cosa aleatòria o no? Fan fora i de cop, hòstia, tot trontolla, no? Un collons estic. Llavors hi ha una reflexió interior, vale? On soc i cap on vull anar? I a partir d'aquest on soc i cap on vull anar passen coses. La Mei hi ha moments que es veu al mirall i diu, però exactament qui soc, qui era, què faig, no? Tot el tema de la identitat està molt, molt treballat, em sembla. I a vegades em miro i m'hi estic molta estona mirant-me al mirall, perquè miro i penso, però jo sóc aquesta paia d'aquí, perquè clar, vosaltres tots, no? Tota la gent et veu tot el dia, tothom et veu tot el dia, però tu no et veus, no? No et veus, tothom et veu menys tu. És una cosa, i en el fons, una mica per dins passa el mateix, que tu et penses que et veus, però clar, el que tu veus per dins no és ben bé el que ets, no? I des de fora es veu més, i per tant jo a vegades em passa que em miro al mirall i em sento com una estranya, no? De que jo sóc aquella persona que no em veig en tot el dia i tothom està veient aquella cara, no? I a vegades em miro i penso, hòstia, perquè tens una mirada que fa por, no? Moltíssimes gràcies, Carlota, moltíssimes gràcies, Lluís. Recordar-vos que ara tots dos estaran signant i si ja teniu el llibre signat, aquí encara hi ha activitats fins les 9 que tanca la setmana. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i us convido a anar cap allà. Gràcies.